El món sencer parla d'en Suborov. Sí, deu ser genial ser un heroi. Quan ho siguis tu, ja ho descobriràs. Només sóc un mosso, jo. Estic molt lluny de ser un Suborov. Sou un comte. Senyor comte, està preparat per donar la seva vida pel tsar i per la pàtria? Mama, l'acabaran matant. Però no et mataran a tu. On se l'emporten? A la guerra? El Suborov t'espera. Formeu! Rossinyol meu, cuida't molt. Foc! Estàs viu, heroi? Sí. Compte o no compte? Aquesta és la qüestió. Ho vols confessar o ho dic jo en Suborov? T'imagines a quina pena t'enfrontaràs? I què puc fer? Fugir. No! Gràcies a mi, en Suborov no se n'anirà cap al nord, sinó cap a l'oest. Vostè s'enfrontarà directament amb ell. D'aquesta manera, s'haurà acabat la seva campanya a Suïssa. Realment diabòlic. Traïdor! Són els francesos! A l'atac! Els herois, els títols no els importen. M'he d'afanyar per avisar en Suborov. Endavant! Tothom es pot convertir en un heroi si es deixa endur per l'amor. Si has de morir, mira de rescatar un company. Créixer! Mor com un heroi. Thank you.